la Plataforma Ciutadana per una Justícia de Tots està tractant de fer aquesta reflexió conjunta, no només amb advocats, secretaris judicials, jutges, fiscals, sinó amb tota la ciutadania. L'atac que segurament entrarà en vigor aquesta velocitat de creuer que ha interposat el Congrés dels Diputats, és probable que entri en vigor l'1 de desembre, com a tard, l'1 de gener, farà que quan el ciutadà, que segurament entén que la justícia no és un... li costa o es puga costar entendre que és un servei públic, tindrem una barrera que per alguns va ser una barrera impossible de superar. Ens discutiran si serveix per alguna cosa una vaga general enmig d'una crisi tan greu com aquesta. Jo només us recordaria que les vagues generals sempre han servit i han servit per molt. L'estat del benestar que tenim i que ens volen arrabassar, les polítiques públiques, la despesa social que ha fet l'estat espanyol en els últims 30 anys ha tingut molt a veure amb la capacitat de mobilització dels sindicats i de la ciutadania reivindicant justament drets socials i atenció a les necessitats col·lectives. Volem que s'involucionin aquestes retallades. Penseu que l'escola Bressol ha perdut més del 50% de les aportacions que es feia per cada alumne en el sistema educatiu. Penseu que tots els recursos que rebien els centres per la seva gestió han baixat més d'un 40%. Vull dir, això és insostenible. Han augmentat les ràtios, han disminuït el professorat, les substitucions s'han allargat en el temps. Volem que no s'apliqui el Real Decret del 2012, el d'abril. Volem que no s'apliqui. Per què? Perquè acaba amb el Servei Nacional de Salut, un Servei Nacional de Salut que ha de ser igual per tothom, perquè retalla indiscriminadament les prestacions sanitàries, perquè imposa el repagament de medicaments i serveis, perquè discrimina els col·lectius més febles, per exemple, els immigrants es queden sense targeta sanitària. Les persones immigrades no poden sostenir a su família, mantenir su vivienda, la educación de sus hijos e incluso mantener su situación administrativa. Con la crisis, las personas extranjeras no comunitarias difícilmente pueden cubrir los requisitos, como tener un contrato de trabajo, cotizar a la seguridad social para renovar sus autorizaciones de residencia y trabajo y de las personas que dependen de él. El nou impacte ha estat fa quasi bé 4 dies amb l'aprovació, si recordeu, d'un reglament que dibuixa com s'hauran de fer els acomiadaments col·lectius de l'administració pública, del sector públic. I, evidentment, tots sabeu que el gran refugi de les dones dintre de la inserció en el mercat de treball ha estat l'administració. La sensació que tenim és que sortirem per una porta i entrarem per l'altra. I des d'aquí, com a Col·legi d'Educadores i Educadors Socials de Catalunya, i entenc que també puc anomenar a la resta dels professionals de l'acció social, us animem a ser unes veritables activistes per convocar i mobilitzar i perquè el dia 14 estiguem totes i tots al carrer. Fins que aquestes injustícies, d'aquests retalls no, d'aquestes pèrdues ja efectives, pèrdues de drets, quan veiem que els que nosaltres que estem aquí, que estem defensant lo públic, els que estan hauríem de defensar lo públic, que són càrrecs electes, defensen lo privat, i hem de veure que estem amb els càrrecs invertits. Això ho hem de canviar, això podem canviar-ho, i això ho hem de canviar el dia 14.